e... Llestos per escaldar-se. Avui ho farem tot recordant una promesa de l'any 1813, una promesa contreta amb l'Ajuntament i amb la ciutat de Barcelona, fa 201 anys. De la llarga llista de paraules i promeses incomplertes amb Catalunya, en rescatem una avui, com dèiem, de 1813, del segle XIX. Aquell any, el govern espanyol es comprometia a construir a la ciutat comtal la Biblioteca Provincial de Barcelona. Han passat més de dos segles i Barcelona és l'únic territori de tot l'Estat que no disposa d'una biblioteca provincial, malgrat que a les Corts de Cádiz s'establia que totes les províncies n'havien de tenir com a mínim una. El solar que ha d'acollir la biblioteca està construït, però a banda d'uns cartells institucionals no hi ha res més. El pas que anem, abans serem independents. L'Estat va suprimir els 500.000 euros que hi havia previstos de dotació per a la biblioteca per l'any passat, pel 2013. Tot i que el projecte de construcció es va iniciar ara fa 8 anys, l'any 2006, s'avança a ritme de tortuga i ara ja es diu que no està previst enllestir-lo fins l'any 2016. Ja ho deia l'historiador romà Tàcit, per la debilitat de la naturalesa humana, els remeis són sempre més lents que els mals.